Maradona és Déu. Ho era amb la pilota. El problema és que si en altres facetes de la seva vida podia arribar a ser el dimoni, això quedava desdibuixat i diluït pels mateixos que el deificaven, seguidors a títol particular i mitjans de comunicació a nivell global. Lo seu no és un cas únic i les rutines periodístiques es perpetuen. I això ha quedat com una taca, més que no pas com una faceta igual de rellevant o més que la seva qualitat futbolística. Aquí hi ha dues realitats. Per una banda, aquestes parts fosques les hem conegudes pels mitjans, per tant, vol dir que els mitjans també les tracten, però en el moment de la mort fem panegírics. És com si la mort, no sé si justificadament, doncs posés una pàtina de pietat, no? Ens posa a tots una pàtina de pietat en el tractament que fem d'algunes persones. La responsabilitat social dels mitjans té més pes quan les persones a les quals fan referència estan vives. El poder mediàtic que se'ls atorga pot deixar més indefenses les víctimes, si n'hi ha. I això ho saben molt bé les víctimes del Me Too, que han patit abusos d'estrelles del cinema. Tant Maradona com Kobe Bryant han rebut una disculpa social precisament per la seva obra, pel seu caràcter d'ídols i fins i tot de mites. Per tant, aquí està el problema, és a dir, no es pot separar l'autor de l'obra en el moment en què l'autor ha fet servir l'obra per maltractar. Són les mirades crítiques les que permeten una visió més real.